La Unió informa que el preu de l'oli d'oliva segueix un 22% més baix que l'any passat, mentre les importacions creixen sense freno. L'almacenament privat d'oli d'oliva no ha tingut l'objectiu desitjat i els preus actuals segueixen a la baixa. La Unió sempre hem apostat en moments d'inestabilitat dels mercats per mesures que siguin per a retirar l'oli lampant del mercat i convertir-lo en biodiesel en lloc d'almacenar-lo. El creixement de les importacions ha augmentat un 16%, el que suposa una contradicció, ja que el sector està almacenant oli i els importadors es beneficien d'augmentar les importacions de Túnez i sobretot de Portugal, on grans fons d'inversió, últimament, la majoria espanyols han invertit en la producció.